hem provat els diferents materials en un drap de lana i hem acostat el confeti a diferents distàncies, com us he dit anteriorment, i hem comptat el confeti que s'ha enganxat en cada cas. Resultats. La nostra pregunta era quins materials genera electricitat estàtica i quins no. Doncs gràcies a aquestes dades podem saber-ho. Com ja veieu, la fusta i el metall no s'han carregat i el confeti no s'ha enganxat al material. El vidre s'ha carregat una mica i el bon confeti ha pujat. I el plàstic i el globus són els que han destacat més i el plàstic ha arribat a vegades i el globus ha arribat a 25 confetis. Relació entre la força i l'alçada. A 0 centímetres el vidre és l'únic que s'ha carregat, el plàstic i el globus s'han carregat molt a 0 centímetres. A 2 centímetres ha sigut el mateix, el plàstic i el globus no s'han carregat tant i el confeti no ha pujat tant. I així una escala cap avall, 2 centímetres i a 6 centímetres. Com podeu veure en aquesta gràfica, a l'humitat, les línies grogues i vermelles indiquen els dies que ha fet menys humitat i han pujat més els confetis. En canvi, a les línies grises i verdes ha fet més humitat per llavors ha pujat menys confetis. Ara ja us explicaré la temperatura. Aquí hem posat les dades del dia que vam treballar, que va fer més fred, i el dia que va fer més calor. I a l'altra banda teniu la quantitat de confeti que es podien enganxar. Com veieu, els dies que va fer més fred vam obtindre una quantitat més alta amb el confeti enganxat. El dia que va fer més calor, una quantitat més baixa. Com el globus era el material que vam utilitzar, que generava més electricitat estàtica, vam fer altres experiments complementaris amb ell, com frotar-lo amb el drap de llana i aproximar-lo a la paret, i es va quedar enganxat. També hem fet altres experiments com frotar el globus i apropar-lo a un rajolí d'aigua i així moure el rajolí d'aigua amb el globus, i etcètera, hem fet més experiments. I després de fer aquesta sèrie de coses hem obtingut unes conclusions. Que a la pregunta de tots els materials generen electricitat estàtica, no. Tots els materials no generen electricitat estàtica. Els que més es van carregar van ser el globus i el plàstic. I algun dia vam tindre sort i el vidre es va carregar una mica. I en canvi la fusta i el metall no es van carregar gens. També vam poder respondre la segona pregunta que ens havíem posat. Era si la temperatura i la humitat podien afectar el nostre experiment. I vam veure que sí, que quan hi havia més humitat es carregaven menys els materials i a l'inrevés. I també amb la temperatura passava el mateix, que amb més temperatura menys es carregaven els materials i a l'inrevés. A mesura que anàvem separant el material del confeti, anàvem perdent força. I també que hem fet aquest experiment en temps on feia més temperatura més alta i amb més humitat. I per això potser hauríem tret altres conclusions si ho haguéssim fet amb temperatures més altes i menys humitat. Moltes gràcies per la vostra atenció.